Bueno, a mí me toca presentar a Delia. Lo guay de este formato es que habéis podido ver un poco ya cómo es. Es una persona que cuanto más conozco, más difícil me parece de definir. Quizá lo bruto sería artista multidisciplinar, pero no le hace justicia tampoco. Es una persona que, bueno, título personal, yo admiro mogollón y me parece inspiradora. Es una persona que como artista tiene una curiosidad infinita, toca muchos palos, es increíble y al fin y al cabo es lo más interesante que puede tener un artista, que no pierda nunca la curiosidad. Bueno, ahora forma parte de... están dos proyectos musicales, está en Caja de Ordenación número 4, Caja de Ordenación número 4, apuntadlo también, y también en Mecoño, y es un, aunque no le va a gustar que lo diga, es un pilar fundamental de la escena do yourself o de los bajos fondos de Barcelona. Bueno, veig que sóc l'única que porto tot escrit, però bueno, cada uno. Perquè també volia controlar-me el temps, perquè si no m'enrotllo. I... pues mira, jo avui volia compartir com el meu estat d'ànim, el meu context personal i el panorama social influeixen en la meva música. És fascinant que aquesta interacció entre factors interns i externs són la meva aproximació compositiva. Des de ben petita, la música sempre ha estat present a casa meva. No? Els sons reivindicatius de Víctor Jara, Chabela Vargas, Joan Manuel Serrat, Raimon i Violeta Parra ressonaven per tota la casa, estimulant la meva consciència social i incitant-me a reflexionar sobre les qüestions de la vida. A més, altres artistes com Serge Gainsbourg, Patti Smith, Leonard Cohen, Edith Piaf o Joan Baez m'han deixat marcada amb les seves melodies profundes i les lletres poètiques. Les seves veus i els seus missatges transcendents m'han guiat cap a la sinceritat i la força emocional. Aquesta experiència em va fer acostar-me a la música d'una manera especial. Cap dels meus pares és músic, però tots dos gaudien de la música com un mitjà per superar moments difícils, expressar les seves lluites i transmetre missatges poderosos. Al llarg dels anys em va ser difícil trobar el meu lloc en la música, perquè la música comercial, fins i tot el grunge, que era fosc i nihilista, em deixava una sensació de decepció i em va fer adonar-me que la cultura no hauria de ser una moneda de canvi. No va ser fins que vaig madurar, viatjar per tot el món, que finalment vaig aterrar a Barcelona amb una nova perspectiva de vida. Va ser aquí on vaig començar a conèixer la veritable essència de la cultura comunitària al voltant de la música. En aquest punt, fer música va començar a tenir sentit per a mi i amb 35 anys em vaig aventurar a formar el primer grup de música penjant-me una guitarra. Per sort, vaig unir-me a un grup de noies que tampoc havien tocat ningú instrument. I jo, quina sorpresa, eren les dones del col·lectiu que mai havien tocat un instrument. Bé, des del primer moment vaig tenir clar que el meu objectiu no era convertir-me en una virtuosa o aprendre a tocar la guitarra com Jimi Hendrix. Gràcies a la meva experiència personal, el meu objectiu era transmetre un missatge i donar veu a les nostres lluites utilitzant la música com a mitjà per expressar-nos i fer-nos escoltar. Des de llavors, l'absència de lligams a les normes musicals ens ha donat una llibertat sense restriccions per explorar sons i idees noves. No estar condicionades per les convencions de l'harmonia o l'estructura de les cançons ens permet trencar barreres i experimentar amb riffs de guitarres cruels, ritmes desordenats i lletres sinceres i directes. Aquest enfocament sense limitacions ens dona l'espai per expressar-nos de manera autèntica i visceral. És interessant com en el nostre grup de música la música emergeix de manera orgànica i instintiva. A vegades simplement agafem els instruments, comencem a tocar sense cap planificació o estructura. A través de la interacció entre nosaltres, descobrim harmonies sorprenents, melodies cridaneres i ritmes enèrgics que s'ajusten a la nostra visió. En aquesta composició intuïtiva, les emocions es converteixen en la brújula cap a la guia de la composició. La tristesa, l'alegria, la ràbia o la melancolia es fonen amb les vibracions de la música, creant una simbiosi perfecta entre l'ànima i el so. És un procés profundament personal, on cada nota, cada acord i cada ritme és un reflex de la nostra pròpia vital, experiència vital i emocional. A poc hem après que la música pot ser un mitjà poderós per expressar el nostre estat d'ànim, reflectir les realitats del món que ens rodeja i compartir missatges que ens ressonen amb altres persones. Tot i que no tenim una formació formal, la nostra passió guia la creació de les nostres melodies i lletres. Així doncs, en la nostra música busquem capturar l'esperit reivindicatiu i la profunditat emocional.
Volem que les nostres cançons serveixin com a veu per a les nostres experiències i les lluites de la nostra generació, amb la intenció de connectar amb les altres persones i inspirar-les per a reflexionar, aixecar-se i fer-se sentir. Funciona.